Hola, avui des del racó, novel·la negra. Al mes de febrer, el Festival de Barcelona Negra ens porta moltes novetats i xerrades amb alguns dels autors més reconeguts en aquest gènere. Nosaltres us fem algunes recomanacions de llibres que ens han agradat especialment. València. El 13 de novembre de 1992, Antonio Anglès comet un dels pitjors assassinats de la història recent, les nenes d'Alcàsser. Ara, el 2022, identifiquen una empremta seva en un atracament en una benzinera. Reykjavik, Islàndia. Un nen troba un os humà en un terreny d'un edifici en construcció. Els arqueòlegs confirmen que va ser una mort violenta. L'inspector Erlendur ha de resoldre un trencaclosques que ve des de fa molts anys. Mongòlia. Enmig de l'estepa gelada, l'ajudant del comissari Yeruldegger es troba una escena difícil d'interpretar. Un cavall i el seu genet morts aixafats com si haguessin caigut del cel. Reus, 1879. Un assassí misteriós posa fi a la vida de tota la família que vivia al mas. Pare, mare, fill i els bessons que encara no estaven batejats. En Pere i la Colla acaben d'obrir la primera agència de detectius de Catalunya. Vitòria. L'exinspector Unai López de Ayala, àlies Kraken, rep una trucada que el portarà en una carrera contrarrellotge per buscar el criminal més important de la seva vida. Sevilla. L'aparició d'un cadàver en un camp de golf amb unes agressions salvatges i d'uns homes esquarterats en una granja fan preveure que l'assassí anomenat l'animalista podria seguir viu, però aquest serà un problema menor davant d'un perill que pot afectar a moltíssimes persones. Barcelona. Als afores, en una zona de naus industrials, en terra de ningú i de barris oblidats, hi trobem el paradís més gran d'Europa pel tràfic de droga. L'inspectora dels Mossos d'Esquadra, Sílvia Mercado, s'endinsarà en aquest món sense saber com pot acabar. Fins aquí el racó recomana de novel·la negra, amb autors nous i altres de ja consagrats. Fins aviat!